A la 52a edició de la Fira del Llibre de València presentem la ignomínia de l'oblí de Carles Sens i Ximo Vidal, publicat per el Servei de Publicacions de la Universitat de València. Carles, Ximo, benvinguts. Gràcies. Un recull, un estudi que es centra sobretot en el drama de les persones de la Ribera, de persones de la Ribera, de valencians de la Ribera, en els camps d'exterminis nazis. Com va sortir la idea de fer aquest treball? Partís d'una investigació anterior i quines fonts heu consultat, Ximo? Sí, efectivament, treballs sobre espanyols dels camps de concentració hi ha, però certament faltava buscar poble a poble qui van ser. I comença una xocoteta d'investigació a la Pobla Llarga sobre Julio Tomàs i d'ahir arranca aquest projecte que juntament Carles Senso i jo, Ximo Vidal, hem portat endavant. Com ha estat el treball, Carles? Ha estat, jo crec que ha estat dur perquè arriben tard i després de 40 anys de democràcia, moltes de les fonts que vas a consultar, que vinguin a ser sobretot orals, pues, han faltat. I directament per entrevistes pues, no hem pogut consultar molts personatges, són 39 personatges i a millor entrevistes hem consultat una decena. Tota la resta són documents de l'amic Karl de Mauthausen, de la Creu Roja, informació oficial. I per tant, considero que és un rastreig que en els llocs que no s'ha fet se hauria de seguir fent perquè s'acaben aquestes fonts, s'acaben aquests llocs on trobar la informació de primera mà. M'imagino que al llarg del procés, com has dit, Carles, varen faltar moltes persones, no? Però sobretot en aquest drama, per què s'ha tardat tant en reconèixer les persones que varen patir els camps d'extermini? Per què s'ha tardat tant en reconèixer en aquell moment? No han tingut un Primo Levi així i per això ha passat? Efectivament, perquè al final són els que van perdre la Guerra d'Espanya, són els que van ser apartats i allunyats i per això mateix ningú es va preocupar d'ells i a poc a poc estem recuperant aquestes mostres. Alguns dels que heu entrevistat viuen al País Valencià o viuen fora del País Valencià? Hem entrevistat a persones vinculades als personatges. No hi ha ningú dels personatges que hem investigat resta en vida en l'actualitat. Hem entrevistat, per exemple, a filles, nebodes, nets també. Són persones d'Alcira, són persones d'Albalà de la Ribera, Almussafes. Aquestes persones vinculades indirectament als protagonistes, o la protagonista, que en aquest cas és Virtudes Cubas, que n'hi ha una sola dona, viuen als pobles de la Ribera, viuen també a Catalunya, que és l'exili valencià, va passar per Catalunya i alguns s'establiren allí, però com deia ja són fonts secundàries quan són orals. I continuaran lluitant per la llibertat a Europa i ahí comença este drama. Efectivament, arriben a França, són internats als camps d'internament, als camps de concentració francesos i una vegada ja els alemanys invadeixen França, pues són els primers en ser capturats i al final els primers en arribar als camps de concentració, com són alguns dels riberencs que arriben el 6 d'agost de 1940 a Mauthausen i són utilitzats per a construir el camp que encara estava començant a ser una realitat. Sobre això jo veig convenient, evidentment són protagonistes de vides heroiques, lluiten per la democràcia a Espanya, lluiten després contra el nazisme a França, continuen lluitant pràcticament fins al final de la vida. No veig convenient considerar-los herois perquè sembla que si els consideres herois hi ha certa distància, no? Sembla que són persones que tenien certs poders que nosaltres no tindrem, però sí que cal considerar les persones d'un protagonisme o d'una activitat heroica que no sé si avui podríem tornar a trobar, perquè ja dic, sacrifiquen la seva vida per la democràcia allà on van. Heu ratejat uns 30 i pico. 39, però hi ha molts més. Sí, per supost. Espanyols que passen per els camps d'extermini són 10.000 actualment, són 10.000. Una xifra de 10.000 espanyols republicans deportats als camps de nazis, als camps de la mort. Sí. D'un temps a esta banda s'han publicat, a nivell de l'estat espanyol, s'han publicat diverses monografies sobre alguns encara han tingut la sort de poder parlar en aquests testimonis, no?
quin ha sigut el punt de partida per aquest interès que en els últims anys tenim per recuperar aquesta memòria de la presència dels espanyols en els camps d'extermini? Tinguem la data del 75 aniversari de l'alliberament, que va ser en el 15, i això va també comportar que des del món de les editorials apostaren per publicacions relacionades en el que és la deportació dels espanyols als camps. Esta xifra, esta data del 75 aniversari, crec recordar de l'alliberament dels camps, 45-75, igual si més que d'alguna data, és important i treballs d'estos veuen la llum gràcies a aquest aniversari. A nivell universitari, a nivell científic, s'ha vingut fent des de sempre, i en això la publicació de la Universitat de València té estudis sobre la repressió, però no calaven suficientment en la societat, considero jo. Era una societat que durant moltes dècades ha mantès la por i ha mantès aquest tipus de temes que semblava que buscaven culpables, no? Els ha mantès en una segona fila. Jo crec que ara sí que n'hi ha una major receptivitat, perquè n'hi ha noves generacions que ja han perdut la por, o no, noves generacions o velles, però simplement que se va perdent la por a parlar de determinats temes que són capdals per a l'establiment de la democràcia plena. Heu parlat de que heu barrejat fons documentals, fons orals, hemeroteques, arxius, però quina metodologia heu seguit? Perquè moltes vegades així cal llegir entre línies. Sí. Pues, mos hem fixat, ahir vam tindre el debat de com organitzar totes les biografies, i al final hi havia algo que mos superava i que enteníem que era primordial, que era organitzar-los depenent de l'entrada, de la data d'entrada al camp. Visualitzar com un de la Pobla Llarga, un, dos de Carcaixent i un d'Alzira van arribar a aquell tren que els va deportar fins a Mataus en aquell 6 d'agost, els va unir per sempre la història, i nosaltres no els podíem separar. Per tant, primer l'organització per la data d'entrada al camp, i després pues, lo que una biografia conté, no? Lo que és el seu primers anys, tot el que hem pogut esquadrinyar en la vida de cada un d'ells. I sobre això jo crec que també és molt important, perquè sembla que quan reduïxes el prisma, no, i te'n vas a la biografia més concreta, al poble més xicotet, sembla que se perd el marc més general, i en això no hem volgut oblidar-ho. Nosaltres n'hi ha una contextualització, hem volgut buscar les arrels que han dut a aquestes persones a aquesta determinada situació que el du a l'exili, hem volgut entendre-los, hem volgut clavar-nos en els personatges, i jo crec que en això també se fa una investigació anterior, inclús a la República, en el cas de Julio Tomás. Jo crec que això, aquesta contextualització també se fa, també s'ha volgut fer. Què creieu que hauria de fer el govern de la Generalitat per a recuperar i reconèixer el que varen fer aquestes persones? Primer és una reivindicació des de l'Amical de Mataus, que tenen la seu a Barcelona, que ha passat diverses vegades, fins i tot per el Congrés dels Diputats, ja no parlem només de la Generalitat, sinó a nivell nacional, que és reconèixer jurídicament el que és el fet de la deportació. Senyalar sense cap... Alguns no poden ni cobrar una pensió. Efectivament. Senyalar sens dubte qui va ser el responsable de que aquestes persones acabaren als camps de la mort, i és evident. Nosaltres fem presentacions pràcticament en tots els pobles en els que som protagonistes, han volgut que farem presentacions allí, i en tots els llocs al que anem diguem una cosa tan senzilla com introduir aquestes persones en l'imaginari col·lectiu de cada localitat. Que cada localitat el conega, que cada localitat sàpiga quin personatge, perquè moltes voltes ens trobem, moltes voltes, la majoria de les ocasions, ens trobem que aquests personatges no són coneguts en aquestes localitats, i un fet simbòlic molt important i molt interessant és establir carrers que duen el nom d'aquestes persones. Hi ha localitats que ho tenen molt fàcil, tenen una persona per localitat, que fàcil és dedicar-los un carrer, i que la gent ja, al veure qui és aquest nom, al veure qui era aquesta persona, conega la seva història. Té aquesta idea, Carles Senso, Ximo Vidal, aquesta idea de recuperar i mantenir en algo tan senzill com posar el nom d'un carrer. De moment tenim el llibre La ignomínia de l'oblit, els valencians de la Ribera als camps d'extermini nazi, publicats per el Servei de Publicacions de la Universitat de València. Ha estat un plaer, i a continuar fent llibres que recuperen la nostra memòria i que lluiten per la democràcia. Moltes gràcies. Moltes gràcies.